Jo em dic Teresa i era veïna del Josep Maria a la plaça Nova 10. Érem veïns de balcó a balcó, ens parlàvem, i jo la relació que he tingut sempre amb el Josep Maria han sigut de petits, ja des de que amb la meva tieta anàvem de visita a casa dels seus pares i coneixia els seus pares, els seus germans. El seu germà Pere era molt amic del meu germà Manel, i ara fa poc el Josep Maria m'explicava que ell tenia 3 o 4 anys més i els hi anava al darrere i no el volien perquè era el petit. I llavors jo no puc explicar les coses tan elevades que heu explicat vosaltres, però sí una relació de veïnatge de tota la vida. Després també va estudiar el primer any de medicina amb la meva germana Montse, i també va ser company de malifetes del meu germà Tito a Suècia, on tots van acabar a la presó i disparats cap a Amèrica. Però també vaig tenir una sorpresa un dia, que jo era refugiada a Perpinyà, al carrer 22, Petit Sant Cristòfer, i em truquen a la porta, obro i em diuen: «Soc el Sabata». Dic: «Què coi has de ser el Sabata si tu ets el Josep Maria Condom?». I així doncs va ser que va conèixer el meu marit, bueno, ja venia buscant el meu marit, va conèixer els meus fills, i ara, últimament, ens vam tornar a trobar a la plaça Nova, on jo, ell s'aixecava molt aviat, i jo també, i el veia allà prenent el sol. Dic: «No sé què feia allà amb el sol», bastanta estona, i ens deia: «Mola», i després em deia: «Vine, que faràs l'aperitiu», i jo deia: «No, perquè estic treballant», i ell em contestava: «No treballis en diumenge, que és pecat». I a mi m'agradarà recordar sempre aquestes coses senzilles de la vida amb el Josep Maria, que creieu-me que l'enyoraré com tots els que de la plaça Nova. Alguna anècdota especial de record amb el Josep Maria que el defineixi? Que el defineixi, sí, que sempre era molt rialler, molt content. A mi m'encantaven els clotets que tenia quan reia, i això era molt comprensiu, perquè ell tenia problemes, jo tenia problemes, però ja tractàvem de problemes més personals, no eren coses de política ni de l'anarquisme, que també en parlaven, però d'això ho he deixat per als que ja han parlat, que ha sigut llarg. I era molt comprensiu i molt humà, molt humà.